Sí. El darrer llibre que va publicar es diu El rei de la selva i el publica amb una editorial que no és d'aquí, de Mallorca. No, de Barcelona. Com així, això? Perquè hi ha un editor. Que riu, ja? Jo no sé si... Perquè ja havien quedat abans que m'aparelli un poc. No, jo quan vaig començar a publicar, ja fa anys d'això, hi havia una sèrie de teories. Llavors, les coses no eren com ara han donat moltíssima importància a la gent jove que comença a fer coses, però això s'ha temut aquí. Però quan jo vaig començar a publicar, jo tenia 23 anys, 24 anys, resultava que era molt difícil per un escriptor que no coneixia ningú, que mai havia publicat res en premsa, que mai havia fet res, que havia estudiat la carrera, havia acabat la carrera, havia escrit les meves coses, no coneixia ningú. Era molt difícil anar a l'editorial i dir, escolta, tenc això, m'ho publiques. Vaig tenir ocasió de trobar una editorial que per jo m'ha anat beníssim i que encara m'hi va, que justament apostava per aquestes coses. Una editorial, com Quedant Crema, que va treure, no res, però va treure gent com en Quim Monzó, va treure gent com en Sergi Pamis, va treure gent com en Carles Casajoana, va treure gent com en Ferran Torrent. Això hauria estat impossible des d'una editorial d'aquí? En aquell temps crec que sí. I ara? Ara crec que sí miren més, però ara jo tinc un compromís, jo tinc les coses, i tinc una relació, i tinc un mercat, no és que tingui un gran mercat, no són les perles, però tinc un compromís contra ells i tinc una promoció que a mi m'ha anat beníssim i que m'han tractat beníssim. Vostè s'hi dedica exclusivament a això d'escriure? No seria tan gras. No, jo faig feines de matins a l'institut i faig classes d'anglès com qualsevol. Però vostè creu que ser escriptor és igual de complicat aquí que a una altra banda? És més difícil per fet de ser una illa? No, per fet de ser una illa no. Jo crec que una persona que visqui a Teruel, o que visqui a Sòria, que visqui a Melilla, ho té igual, de malament. Ara, el que passa és que vius a Madrid o vius a Barcelona, tens diaris, tens televisió, tens ràdio, tens moltíssimes d'activitats complementàries, des de guions d'això, culebrons, d'aquestes coses que fan per TV3, fins a moltíssimes coses. Els músics fan molt més bolos. Els músics fan bolos en l'estiu. A un lloc gran, poden fer boles tot l'any. A Barcelona, a Madrid, tens bé, tot, una gran quantitat de mitjans que no t'ajuden a guanyar el Premi Nobel de Literatura, però t'ajuden a viure sense anar a les 8 a veure TCH d'això. En som aquí. I és que mos queixam molt, i sempre mos queixam, però tots els que som aquí, mos agrada escoltar música de fora. Mos agrada anar a l'auditorium, escoltar un director d'orquestra, un cantant d'òpera, que ve gent fantàstica i passar molt de gust d'anar-hi. Llegir llibres d'autors estrangers d'allà on siguin. Passar moltíssim de gust. Jo estava amb aquest proteccionisme i jo no sé on va parar aquest proteccionisme. Però, hem de ser realistes en una cosa. Això és una comunitat que el senyor que telefonat m'ha aixecat una mica perquè palma, també hi ha altres coses. Això és igual. Som una comunitat petita, amb molt pocs habitants, la majoria dels quals són alemanys, a més. Què passa aquí? Que són molt pocs, i són pocs, i no hi ha ni oferta ni demanda suficient com per dir, no, nosaltres molt bastam a nosaltres mateixos. I jo si ara me digués, no, corro, tu el que has de fer és com ell, llegir llibres d'autors mallorquins. Jo me'n vaig a una altra casa. Jo me'n vaig. I mos queixam, i tot això, de queixar-nos tant, sempre acaba allà mateix, que és exigir ajudes institucionals. De les ajudes... Jo, el que no m'ha donat la gana és que me diguin tu a llegir totes les novel·les que escric en diari al mes i pus. Això que troba vostè, que seria una cosa terrible. Seria una pobresa horrorosa, perquè això no és Madrid, això no és Londres, i això no és... I Londres, quan xerraven per si el senyor Ferragut, i xerraven Malstra, aquesta cosa que fa no sé quant d'any que la fan, en Agatha Christie, resulta que Londres no només és una ciutat de un bilió d'habitants, sinó que a més té una quantitat de turisme impressionant que va a posta veure allà, igual que va a esport a veure les escoles. Però aquí són 4 moixos mal comptats que no foren sobre uns als altres. Sí. El problema no serà que aquí sempre hi ha els mateixos. No podria ser un altre problema, per exemple, una altra història. Vostè troba que sempre són els mateixos i que fan les mateixes coses? No, però vull dir, estic totalment d'acord. Clar, aquesta intervenció de Víctor Uris que ens ha cridat en el nostre programa. Víctor, moltes gràcies. Ja ha penjat. Però en tot cas sí que m'agradaria comentar un poquet el que ens ha dit, a fer referència a diverses qüestions, senyor Guilmés. No, jo l'entenc, se supos que... Però, se suposa que som artistes, no, a veure? I això, tradicionalment, ha estat una cosa dura. Sí o no?
Teòricament és una cosa dura que t'has de cercar la vida i has d'aquelles coses que hi havia de les bordilles i es copia de sang i tot allò que fes, que és tan graciós. Vol dir que ha de ser tan dramàtic, això de No, no importa que sigui dramàtic, però no importa que sigui tan dramàtic, ara ja ningú, gràcies a Déu, ningú escup sang, així. I no estan tot penjats del centre amb una... això. És vera que és complicat, és molt complicat, però me dono la impressió que per dur una activitat d'aquest tipus t'has de sacar la vida, perquè si no et fas hoteler. O vens la possessió que has heredat i fas aquestes coses que se fan a Mallorca, que és una cosa segura, fas com fan molts aquí, que es fa en un altre lloc. Jo crec que en so sacrifici en aquest aspecte. Vostè no és partidari de subvencions, jo per exemple? som partidari de subvencions en una sèrie de coses molt puntuals. Jo he tingut ajudes públiques en una sèrie de coses de com patit de dir-ho, perquè me faig servir xerrant de comptes de subvencions, però no és natural. I vostè considera justificades les subvencions que li van donar a vostè? Ja dic que estic com patit de dir-ho. No, estic molt segur, vull dir, a mi em van anar una vegada un dobbers, un assentament per demanar una trobada d'escriptors a València. Bé, perquè no se van aquest dobbers amb una família que potser no tenia per comprar medicina. Jo sempre tenc aquest problema. Sempre tenc aquest problema. Crec que el senyor Molina vol... Una persona que no ha parlat, que és el senyor Claudi Santos. I ja m'agradaria que vostè me fes una valoració, perquè supos que si no ha parlat és perquè està molt atent en els que parlaven en aquest programa. Sí. Però una valoració molt breu, perquè m'ho han d'anar immediatament. No, és que en el fons no he dit res perquè estic marejat de tant de milions que s'ha parlat en tan poc temps i després se queixen que no hi ha subvenció. Jo som més partidari del sector d'enviar el més de no subvencionar. Entre altres coses perquè crec que és qui subvenciona sempre d'alguna manera demana una contraprestació de tipus ideològic polític. I crec que, en general, l'artista, històricament, sempre ha estat en contra del poder, o enfront del poder. I, per tant, la subvenció és posar-lo en el mateix nivell del poder. No sé per què s'ha de subvencionar l'artista, o si és igual de difícil viure com a artista, o com a fumeter, o com a bomber, no ho sé. Supos que és igual de difícil. És una... Subvencionat? No, que els fumeters ho paguen totes les... Clar, no. És una qüestió tal vegada a deixar pendent en aquest programa perquè no el podem allargar més. Sé que hi ha més intervencions, però ara ja no els ho podem ficar perquè si no molts assassinaran des de la part tècnica i tampoc convé que acabi malament aquest programa d'una manera dramàtica. Així que el que farem és donar pas, abans d'acomiadar-nos definitivament, en el tema que la setmana que ve ocuparà aquest estudi, que per tant ocuparà en els nostres convidats de Així de Clar.